Hola a tots i a totes, torno a estar aquí i avui us porto un vídeo de com em maquillo al dia a dia. Espero que us agradi moltíssim, que utilitzeu les tècniques que us ensenyaré i res, ens veiem molt aviat amb nous vídeos i recordeu de donar-li un bon like a aquest vídeo i comencem! Doncs la meva cara ja està neta, me l'he rentat amb aquest sabó de Nuxe. És un sabó que utilitzo des de fa molt de temps, que em va genial i bueno, de moment estic molt contenta. Després del sabó el que utilitzo és aquesta crema de Nuxe, també és de la mateixa marca que l'altra. He de dir que aquesta crema potser no és la més adient, és una crema de nit i la veritat és que jo la utilitzo com si fos una crema no de nit, normal, de tota la vida del senyor. Jo crec que em va bé, llavors jo me la poso, però no sé jo si és la més adient. I ara us ensenyaré com em poso la crema. M'he posat la crema i ara em posaré la base de maquillatge i he trobat la base de maquillatge perfecta per mi i superbé, o sigui, dura moltíssim, cobreix molt bé, me'n poso molt poca, o sigui, jo passava de posar-me un muntó a posar-me bastant poca i ha sigut un descobriment totalment inesperat. Jo el que faig és això, donar-li uns quants tocs així amb els dits, no posar gaire quantitat i, bueno, buscar una base que sigui bona per la pell, perquè realment és una cosa que t'estàs posant a la cara, als poros, llavors ha de ser de bona qualitat. Doncs després de posar-me la base, el que començo a fer és maquillar-me els ulls. Utilitzo un il·luminador per donar-li més vida als meus ulls i utilitzo aquest de Fenty Beauty de Rihanna. És un il·luminador que utilitzo des de fa molts anys i la veritat és que m'ha anat perfecte, estic encantadíssima. Arriba la part més difícil, que és l'eyeliner. Doncs l'eyeliner que utilitzo jo és de Kiko, que es diu Precision. Curiosament m'ha sortit bé, no sé com, perquè sincerament portava moltes setmanes que no em sortia bé i el truc és fer una ratlla i després com seguir a l'ull. Llavors, no sé, depèn també de la teva forma de l'ull, de com t'agrada la línia, de molts factors. Llavors jo m'ho faig així, però agafant la referència també de la meva forma de l'ull, que és com tirant cap amunt. Després de l'eyeliner el que faig és posar-me rímel. Utilitzo aquests dos rímels. Ara us explicaré com em poso el rímel perquè, bueno, almenys en el meu cas és una mica diferent de la resta. Jo vaig comprar-me aquest i què passa? Que m'agradava molt com era amb la brotxa. Em van regalar aquest del Kiko. Doncs el que ho faig és utilitzar la tinta d'un però la brotxa de l'altre. Llavors el que faig és fer com aquest moviment. Ara us ensenyo com m'ho poso. I així podeu veure la diferència entre no portar rímel i portar rímel, o sigui, canvia totalment. I ja per acabar el que faig és despendinar-me una miqueta les celles. El que faig és utilitzar un rímel vell de fa potser 5-6 anys que no té tinta ni res i em despendino les celles. Ara veureu com ho faig.
que us hagi agradat moltíssim, que apliqueu aquests truquets que us he donat i ens veiem pròximament amb nous vídeos. No us oblideu de donar-li un bon like si us ha agradat i subscriviu-vos al meu canal.